El virus de la sida afecta més de 35 milions de persones arreu del món. I tot i que aquesta xifra es va reduint, encara avui, cada 20 segons es produeix una nova infecció. A l'Obra Social La Caixa, fa 20 anys que promovem projectes de recerca amb l'objectiu d'avançar en l'erradicació de la sida. En aquest sentit, el nostre compromís es materialitza en l'Institut de Recerca de la Sida, IRSICaixa, que vam impulsar conjuntament amb el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya l'any 1995, dos anys després d'iniciar una via de col·laboració amb el doctor Bonaventura Clotet per generar avenços en la sida i trobar solucions. IRSICaixa és una fundació privada sense ànim de lucre, un referent internacional amb l'objectiu d'ampliar els coneixements, la prevenció de la sida i els tractaments de la infecció per VIH. Gràcies a l'Obra Social de la Caixa, ara fa 20 anys que va donar un primer ajut perquè es creés un laboratori d'investigació que posteriorment, al cap d'un parell d'anys, va permetre crear la Fundació IRSICaixa. La Fundació IRSICaixa la formen més de 60 investigadors. Els projectes de recerca que ha impulsat IRSICaixa els darrers anys han contribuït de manera significativa a avançar cap a l'erradicació d'aquesta malaltia. La implementació del reconegut projecte IVACAT per desenvolupar la vacuna per a la sida. La demostració de per què els tractaments antirretrovirals no permeten curar la infecció definitivament. La identificació d'un candidat a vacuna que mostra molt bons resultats en animals. O el descobriment de la via d'entrada que fa servir el VIH per infectar les cèl·lules del sistema immunitari són alguns dels avenços que han transcendit més enllà de la comunitat científica. Progressos que han fet que IVACAT es converteixi en anfitrió del Congrés Internacional AIDS Vaccine 2013 sobre la vacuna de la sida, que ha reunit a Barcelona un miler dels principals investigadors d'arreu del món en aquest camp. La divulgació i el coneixement científic es revelen com una manera innovadora i eficaç de prevenir la sida entre els joves. Per això, acostem tots aquests avenços a la societat mitjançant exposicions, tallers i conferències a CaixaForum i CosmoCaixa i a través de portals online que ofereixen recursos educatius que contribueixen a prevenir la malaltia i a fomentar vocacions científiques entre els més joves. Avui, 20 anys després, estem més a prop d'erradicar la sida i contribuïm a millorar la qualitat de vida de milions de persones que pateixen aquesta malaltia. Estem al principi del final, no? Veiem una llum al final del passadís. El passadís és molt llarg, però veiem una llum i això es deu, doncs, que hi ha hagut avenços molt importants. Obra Social La Caixa, l'ànima de la Caixa.